Bé, bona tarda, benvinguts al Cicle Ateneu a casa. Gràcies en primer lloc per seguir-nos, els que estan, els que estigueu en streaming, com els que estigueu a l'Instagram o al Facebook. Com tots sabeu, en les circumstàncies especials que estem vivint, l'Ateneu Barcelonès, la seva programació habitual s'ha vist obligada a traslladar-se a aquest format online. Esperem així continuar fins que no podem tornar a l'Ateneu, almenys poder seguir oferint-vos aquesta programació cultural. De fet, aquesta és la segona conferència d'un cicle que farem, del Cicle Ateneu a casa, que s'allargaran els mesos de maig i juny. La primera conferència va a càrrec de la diputada Laura Borràs sobre les dones del Covid-19 i en aquest cas ens toca fer la de filosofia. Les següents setmanes, al final ja us avançaré una mica el calendari que tindrem. Durem a terme activitats d'altres temes i fins a fer una de cada tema. Centrem-nos en la d'avui. Avui parlem de la filosofia política després de l'apocalipsi, a Survival Regime. Vull avisar-vos que no és un acte del Covid-19, que hem fet, efectivament, es tractarà el tema del Covid-19, però no és un acte que hem fet ad hoc ara per dir com fan els filòsofs últimament. Hem vist molts filòsofs opinar sobre el Covid-19, desenvolupar les seves teories, dir el que passarà, preveure el futur. No és la intenció d'aquesta conferència, perquè aquesta conferència es va planejar molt abans que passés tot això. Són conferències que havien d'haver passat a l'Ateneu Barcelonès, i s'emmarcava en el cicle que hem començat al gener, que us ho explicaré una mica per contextualitzar aquesta conferència, que és el cicle d'una nova filosofia pel segle XXI. Vam començar amb el concepte de la història de Walter Benjamin, amb l'Arnau Pons i la Mar Rosàs, que ens van parlar una mica del concepte aquest del final de la història. Està magníficament editat en aquesta nova edició de... Ui, si vaig aquí... d'Editorial Planer, per contextualitzar una mica aquests temps que semblen apocalíptics, no? Fer una reflexió sobre la filosofia de la història. Després vam portar el catedràtic de la Universitat de Princeton, Carles Boix, que ens va parlar del canvi tecnològic i el futur del capitalisme democràtic, que és un llibre que ha publicat, un llibre acadèmic molt interessant. I una mica en la línia d'aquests dos actes que van inaugurar el cicle, aquest seria el tercer acte, que una mica vol continuar amb això que vam fer, portar talent de fora, com el professor Carles Boix és de Princeton. Avui també venen dos convidats de luxe, que és el Jordi Graupera i l'Edgar Illes, que ara els presentaré, que també tenen aquest un bagatge de publicacions a universitats estrangeres que no solen arribar aquí i s'interessen a analitzar, no? Doncs bé, passo ja a presentar els ponents. L'Edgar Illes és escriptor i si poden aparèixer aquí, ara els veureu. L'Edgar Illes és escriptor, crític i professor d'estudis catalans a la Universitat d'Indiana. Ha publicat el llibre de contes Treure's la feina de sobre, les novel·les Vall de bastons, el gel de bany sobre l'esponja. També és autor de l'assaig de Survival Regime, Global War and the Political Economic, les tesis dels quals avui parlarem una mica, després us les explicarà, i Thinking Barcelona, Ideologies of a Global City. Aquest llibre ha estat traduït recentment al català, amb el nom de Pensar Barcelona, Ideologies d'una ciutat global, que us el recomano també. I també és autor de diversos assaigs, articles sobre cultura catalana contemporània, col·laboreu habitualment als mitjans del Punt Avui i al Núvol. Després, en Jordi Graupera, és doctor en filosofia per la New School for Social Research de Nova York. Ha treballat de professor i investigador de pensament polític, antropologia i relacions internacionals a diverses universitats nord-americanes, com ara la Nova York i la Universitat de Princeton. També em sembla que ha treballat amb en Carles Boix, que vam portar l'anterior ocasió. I la seva recerca s'ha centrat a explicitar les contradiccions dels estats liberals que han d'encarar disputes de fons sobre la naturalesa humana. Ha sigut columnista en la majoria de mitjans del Principat, des del periodisme a l'activisme polític, potser molts coneixeu de la política de les últimes eleccions a l'Ajuntament de Barcelona, i on des d'aquest activisme ha defensat una visió crítica sobre la cultura política del país i del món occidental. El seu darrer llibre, també, La supèrbia, us l'ensenyo aquí, també n'havíem de parlar a l'Ateneu Barcelona, si no has passat per aquesta crisi, i també fa reflexions interessants en el camp de la filosofia política, per exemple, cites Hobbes. Potser també podrem fer alguna reflexió sobre la supèrbia dels governants, d'alguns governants actuals, amb la gestió de la crisi aquesta del Covid-19, segurament sortirà. I res, passo ja la paraula a l'Edgar Illes, que ens parlarà una mica d'aquesta tesi de la supervivència de la filosofia política. Abans de començar, només us vull dir que seria molt interessant que ens forméssiu preguntes, perquè al final deixem un espai de 10 minuts per fer preguntes. Aquí ara a baix veureu el hashtag que heu d'enviar per Twitter la pregunta i les mostrarem i les discutirem al final. Sobretot feu-les amb antelació perquè si les envieu molt tard ja no es podran arribar i no es podran discutir. Així que cap a meitat de l'acte, si teniu ja alguna reflexió interessant, la podeu aportar i la discutirem. Tenim una hora, o sigui que no tinc gaire temps.
Callo ja i us explicarà l'Edgar Illes una mica aquestes tesis del règim de supervivència en els temps que estem vivint. Moltes gràcies, Jordi, i gràcies per organitzar això i convidar-nos. Explicaré una mica la idea aquesta del llibre en què exploro efectivament la noció de supervivència com a categoria política. Llavors llegiré una mica de resum perquè a veure si s'entén. El llibre que vaig publicar l'any passat, The Survival Regime, Global War and the Political, el règim de la supervivència, la guerra global i la política, exploro la noció de supervivència com a categoria política per teoritzar algunes tendències estructurals de la globalització. Tot i que, naturalment, el llibre no parla de la pandèmia, la crisi del coronavirus ha exacerbat aquestes tendències i ha convertit la supervivència en una experiència dolorosament real. Què és el règim de la supervivència? Ara explicaré alguns conceptes previs de la supervivència. D'entrada, la supervivència és allò que queda fora de la política. Sobreviure és només lluita per la vida, és la mera vida prèvia a la vida política. En termes clàssics de Hobbes, la supervivència pertany a l'esfera prepolítica de la guerra de tots contra tots, en què, cito, hi ha la por constant i perill de mort violenta i la vida humana és solitària, pobra, desagradable, bruta i curta. Però els teòrics de la biopolítica del segle XX Foucault o Giorgio Agamben, Roberto Exposito, ens van ensenyar que la modernitat consisteix justament en la inserció de la supervivència i la vida biològica al centre de la vida política. Aquesta inserció, però, opera paradoxalment excloent la vida biològica de la política. O sigui, tal i com fa Hobbes de manera paradigmàtica, la política moderna projecta la vida com un estat natural i caòtic del qual la mateixa política ens protegeix. En una frase cèlebre de la història de la sexualitat, Foucault diu, i cito, "Durant mil·lennis, la humanitat ha romàs el que era per Aristòtil, un animal viu amb la capacitat addicional per a l'existència política. La humanitat moderna, en canvi, és un animal la política del qual posa en qüestió la mateixa existència com a ésser viu, la seva mateixa existència com a ésser viu." Per tant, la idea és que, si bé la política clàssica organitzava el poder deixant de banda el tema de la vida, o si més no, apropant-s'hi obliquament, l'estat modern, en canvi, es centra en disciplinar els cossos i regular els moviments de les masses per controlar la vida, tot convertint-la en una condició externa a la política. En altres paraules, si el poder clàssic fonamenta la política en una forma de transcendència filosòfica, com la veritat platònica o teològica, com Déu, el poder modern s'autoinstal·la a si mateix com a representació immanent de la mateixa vida humana. Agamben desenvolupa aquesta idea parlant de la relació inherent entre el control de l'Estat i la reducció de la vida a la nuda vita, és la vida despullada. I Roberto Esposito ho fa parlant de la política moderna com un projecte d'immunització contra els cossos externs que puguin posar en perill l'existència del cos social, siguin enemics, desordres naturals o malalties i virus. Fins i tot un altre teòric italià, Davide Tarizzo, La vita un'invenzione recente, fa l'afirmació radical que la mateixa idea de vida com a tal és un invent de la modernitat, de la biopolítica moderna, que converteix la vida biològica del subjecte en l'espai propi de la polis. La meva hipòtesi parteix de la premissa que la globalització representa una ruptura amb la modernitat. Aquesta ruptura s'esdevé a molts nivells i és paradoxal, en la mesura que la globalització és la màxima expressió de la modernitat i alhora, precisament per això, la cancela com a direcció i com a projecte. Un dels nivells d'aquesta ruptura és que l'estat modern es transforma en un conglomerat de mercat capitalista i guerra global. Evidentment, no és que no hi hagués capitalisme o guerra en la modernitat. El canvi rau en el fet que la funció dominant de l'estat passa a ser de la protecció i regulació de la vida, la funció biopolítica, a la de ser un agent productiu més, tot i que és un agent molt poderós, dins del mercat global. L'Estat ja no regula ni disciplina el mercat,
la societat civil i la vida des d'una posició externa o neutral, sinó que actua com un mecanisme intern de control en un espai desdiferenciat de la vida social i la producció. Aquesta desdiferenciació dels espais moderns, entre l'Estat, el mercat, la societat civil, la família, la vida privada, genera una inestabilitat que podem definir com un estat de crisi i de conflicte permanents. En aquesta situació, la supervivència ja no és un element extrínsec a la política, com ho era en la premodernitat, ni tampoc el centre d'exclusió intern de l'estat biopolític modern. La supervivència adopta una funció estructural que s'infiltra en totes les esferes. La supervivència com a necessitat del mercat, com a lògica de la guerra o com a problemàtica principal de l'ecologia del planeta i de l'espècie. La supervivència no és tant el contingut de tots els actes polítics, sinó la mateixa forma amorfa de la vida col·lectiva. La supervivència és l'engranatge o la causa immanent del conglomerat magmàtic entre mercat, estat, guerra i vida social. Aquesta hipòtesi de la supervivència com a lògica o com a règim qüestiona tota l'arquitectura política moderna. Les distincions entre guerra i pau, amic i enemic, societat civil i estat, o dreta i esquerra, no desapareixen, però sí que es desestabilitzen i, per tant, no es materialitzen en espais concrets ni en antagonismes clars i distints. Tant si és a causa d'un atac terrorista, una crisi financera, una catàstrofe ecològica o ara un virus, la governabilitat consisteix justament en una lluita constant per a la materialització d'uns espais que puguin contenir la inestabilitat global. Ara bé, la mateixa lluita per a l'estabilització intensifica encara més la inestabilitat i genera els estats d'excepció i alarma permanents que ara coneixem també. Per posar un exemple que ens toca de prop, els independentistes catalans fa temps que vivim amb la sensació que si continuem lluitant contra Espanya no és només per emancipar-nos, sinó simplement per sobreviure. Si el nacionalisme modern dels segles XIX i XX construïa una nació encaminada cap a la plenitud futura, és el viatge a Ítaca o el fer país, al segle XXI, en canvi, tots els esforços semblen fets per contenir la destrucció i mantenir l'espai polític de la catalanitat assetjat per tota mena d'agents disgregadors interns i externs. Però sobreviure no s'ha d'entendre només negativament com la lluita per no morir, una lluita per no ser devorats, tal com va dir Armand Obiols i que el president Torra encara citava fa poc. En realitat, sobreviure també és afirmació de vida, de generació de vida sobre més vida. D'altra banda, un altre exemple de la dissolució de les categories de la modernitat el trobem en el fet que la supervivència tant es pot utilitzar per justificar una posició de dretes com una posició d'esquerres. El seu llibre sobre el coronavirus, que ha escrit i publicat l'últim mes, Pandemic COVID-19 Shakes the World, Slavoj Žižek fa la distinció previsible entre les dues opcions que tenim davant nostra, o bé la barbària egoista capitalista, o bé la cooperació global comunista. No cal dir que Žižek fa la mateixa distinció per dir que la segona opció és la bona. Ara bé, el problema a l'hora d'aplicar aquesta teoria, aquesta política, és que el mateix Žižek es dibuixa la situació quan mostra sense adonar-se'n, que les dues opcions apel·len igualment a la supervivència. D'una banda, defineix la barbària capitalista en diferents moments del seu text com a supervivència apolítica, això, apolitical survivalism, com una lluita apocalíptica per la supervivència a l'estil Mad Max, diu Mad Max Style Struggle for Survival, i com un món regit pel principi neoliberal de la supervivència del més fort, això que en anglès diu the survival of the fittest. D'altra banda, però, Žižek defineix els principis del comunisme segons la mateixa lògica de la supervivència. I diu, cito, el nostre primer principi hauria de ser no pas economitzar, sinó assistir incondicionalment, deixant de banda els costos, tothom qui necessita ajuda per assegurar la seva supervivència. O també fa la demanda de garantir el mínim per sobreviure a tots els aturats, no? Guaranteeing the minimum of survival of all new unemployed.
Aquest exemple, per tant, mostra com la forma de la supervivència de la globalització no garanteix la direcció de la política ni en pot programar els efectes, a diferència de les directrius programàtiques i dogmàtiques de la política moderna. El règim de la supervivència, tanmateix, no implica que l'única cosa a què podem aspirar en la globalització sigui a posposar una mort inevitable. En realitat, la desestabilització dels espais polítics de la modernitat, i especialment el trencament del monopoli de la política dels estats, ha omplert d'energia política tots els gestos i comportaments de la vida social. S'ha produït no pas una despolitització, sinó una hiperpolitització que potser no genera nous espais jurídics fixos, però sí que intensifica la vitalitat política de tota la societat. L'exemple extrem del Twitter ens ensenya cada dia l'aparició d'una polis infinita i alhora amb una certa efectualitat, com diria Maquiavel, mesclant fer, efecte i fet, real i concreta. D'altra banda, la supervivència no vol dir el caos del tot s'hi val. La supervivència genera tant formes d'egoisme i violència com formes de col·laboració i solidaritat. O més ben dit, els actes polítics de la supervivència són híbrids amb elements reaccionaris i elements progressistes, fosos en tots magmàtics. La vitalitat política global va lligada a la llibertat, al conflicte i al pluralisme que neixen del desmantellament de les directrius preprogramades i de la política com a aplicació de consignes de la modernitat. Llibertat, conflicte i pluralisme, doncs, pot ser la nostra paradoxal consigna per a una supervivència combativa i extenuant, però alegre i productiva. Aquest era el meu resum així, més o menys dens i condensat, però que vaja, que pot servir d'introducció a la possibilitat de pensar la supervivència com a política. Val, Edgar, moltes gràcies per presentar-nos aquesta tesi sobre la supervivència. Crec que unes coses interessants d'aquest acte és que l'Edgar té com un background bastant continental, ja he citat els autors que es basa, Foucault i totes aquestes coses de la biopolítica. I és interessant contrastar-ho amb en Jordi Graupera, que la seva tesi doctoral és molt més analítica, no? Que la tesi sobre la neutralitat de l'Estat treballa autors com Rawls, Walzer o Rorty, que em sembla que hi ha per aquí una mica la resposta a veure com què té a dir l'Estat liberal, les democràcies liberals, davant aquesta tesis del règim de supervivència que ha pronosticat l'Edgar. Abans de parlar, torno a dir, si voleu fer alguna pregunta sobre aquesta part que ha dit l'Edgar, ja les podeu fer i ara anem a escoltar el Graupera. Bé, bon vespre. Primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-me a participar d'aquest debat. És un luxe, de veritat. Anava a dir això independentment del que digués l'Edgar avui, però després d'escoltar-lo ho subratllo, ho poso en cursiva, en negreta, i poso una nota al peu i a baix a la pàgina i poso uns emoticones d'aplaudiment. Em sap greu no haver pogut llegir el llibre abans de fer aquest debat. El confinament té unes dificultats de conciliació que ho dificulten molt. Perquè la tesi que presentes és una tesi francament radical, molt ben travada, extraordinàriament ben explicada, i si aquest resum és només un tast, la punta de l'iceberg del que aquest llibre explica, enhorabona, perquè està perfectament travat. Gràcies per fer aquesta feina per tots nosaltres. Dit això, quan vam estar parlant de què faríem avui, jo vaig proposar que parléssim d'un paper, a un article acadèmic que va publicar fa molts anys, fa una trentena d'anys, el filòsof nord-americà Richard Rorty, que és un paper que últimament estic citant molt perquè em sembla que posa en una mica en la circumstància de supervivència de la que parlava ara l'Edgar, en la seva hipòtesi de partida, i alhora encara no és un pensament desencantat com el nostre, que el nostre pensament sobre les possibilitats de la democràcia o de la política de la nostra generació és més desencantat que el de la gent dels 90, com pot ser Richard Rorty. De fet, el paper, treballant-lo per fer aquest debat, crec que n'hauré de fer una versió llarga en el meu canal de YouTube
per intentar explicar el paper sencer, perquè em sembla que il·lumina molt. Per tal de parlar-ne una mica, el que he fet ha estat traduir al català, perquè no existeix en català aquest paper, traduir al català l'obertura del paper per intentar posar-nos en la situació psicològica que Rorty ens proposa, i aleshores a partir d'aquí intentaré descapdallar la reflexió que voldria, diguem-ne, conjugar amb la que ens ha fet ara l'Edgar. El paper es diu La justícia com una lleialtat més gran, Justice as Larger Loyalty, i comença així. Diu, tots nosaltres esperaríem ajuda si, perseguits per la policia, demanéssim a la nostra família que ens amagués. La majoria de nosaltres garantiríem aquesta mena d'ajuda fins i tot si sabéssim que el nostre fill o la nostra mare són culpables d'un crim sòrdid. Molts de nosaltres estaríem disposats a cometre perjuri per tal d'oferir al nostre fill o mare una falsa coartada. Però si una persona innocent és condemnada injustament com a resultat del nostre perjuri, molts de nosaltres ens trobaríem amb el cor dividit per un conflicte entre la lleialtat i la justícia. M'aturo aquí un moment, continuaré llegint una mica, però m'aturo aquí un moment perquè aquest és el plantejament clàssic, el plantejament que hem heredat de la segona meitat del segle XX o que hem heredat després del trauma de la Segona Guerra Mundial, que és un paradigma que bàsicament el que diu és tenim dues menes d'aproximacions al fet de la justícia. Una és sentimental, de sang, de pàtria, de classe, com vulgueu dir-ne, d'identificació, que té a veure amb la lleialtat. Som lleials a la nostra mare, som lleials als nostres fills. I l'altra, la justícia. La justícia entesa platònicament o kantianament o habermasianament, que és la justícia entesa com un fet universal, un concepte, una cosa a la qual podem accedir gràcies a la nostra racionalitat, fins i tot si hom és creient que és una cosa independent del món, que està en la ment de Déu, o que està encarnada en l'Estat, o que, però en qualsevol cas, una cosa universal que no depèn de les nostres lleialtats i que, de fet, sovint és contradictori amb les nostres lleialtats. Rorty ens planteja aquí aquesta tensió. La teva mare et demana que l'amaguis a casa perquè ha comès un assassinat, tu ho fas per lleialtat. Si detenen algú altre innocent i el condemnen pel crim de la teva mare, estàs dividit entre la lleialtat de la teva mare i la justícia universal, que és el que t'hauria de portar a protegir la persona innocent. Bé, Rorty agafa aquest plantejament clàssic i el desmunta. Com el desmunta? Així. Aquest conflicte, però, només el sentirem en la mesura que ens puguem identificar amb la persona innocent que hem perjudicat. Si és un veí, probablement el conflicte serà intens. Si és un estranger, especialment si és d'una raça, classe o nació diferent, podria ser considerablement més feble. Ha d'haver-hi algun sentit en què la persona sigui un dels nostres, abans no comencem a sentir-nos turmentats per la pregunta de si, mentint, hem obrat correctament. Així que pot ser igualment apropiat descriure'ns com dividits entre lleialtats en conflicte, lleialtat a la nostra família i a un grup prou gran per incloure-hi la víctima del nostre perjuri. Més que no pas, un conflicte entre lleialtat i justícia. És a dir, aquí el que ens està proposant Rorty és que entenguem que quan diem que hem de protegir algú contra els interessos de la nostra família, també ho fem per lleialtat. No ho fem per un sentit universal de justícia, encara que ens ho diguem a nosaltres mateixos per tirar-nos una floreta, sinó que és també per lleialtat. I la prova que ell posa és aquesta distància que tenim amb l'innocent, el que condemnem per protegir la nostra mare. Si fos el teu cosí, et costaria més que si fos el teu veí, que et costaria més si fos el teu conciutadà només, que et costaria més que si fos un estranger, que et costaria més que si fos un estranger d'una altra raça, que et costaria més d'una altra religió. És l'ampliació d'aquest cercle, diguem-ne, no? de lleialtats. Ell continua en aquest plantejament inicial i diu, aquest conflicte, però, només el sentirem en la mesura que ens puguem identificar amb la persona innocent que hem perjudicat. Si és un veí, probablement el conflicte serà intens. Si és un estranger, especialment això que deia. La lleialtat a grups grans, però, s'afablirà o fins i tot desapareixerà del tot quan les coses es posin difícils. Aleshores, la gent que en algun moment vam pensar que era com nosaltres serà exclosa. Compartir menjar amb gent empobrida del nostre carrer és natural i correcte en temps normals. Però potser durant una gran fam
o una pandèmia, afegeixo jo, quan fer-ho equival a ser deslleial amb la pròpia família, no ho trobarem tan normal. Com més dures es posin les coses, més s'estranyaran els lligams de lleialtat amb aquests que són a tocar i més s'afluixaran els de la resta. I aquí posa un exemple que a mi em sembla que és molt clarificador, que diu: considereu un altre exemple de lleialtats que s'expandeixen i es contrauen. La nostra actitud cap a d'altres espècies. A dia d'avui, molts de nosaltres estem com a mínim mig convençuts que l'argument dels vegetarians té un punt i que els animals tenen, de fet, algun tipus de drets. Però suposeu que les vaques, o els cangurs, o els ratpenats, afegeixo jo, resulta que són portadors d'un virus recentment mutat que, tot i que inofensiu per a ells, per als animals, és invariablement fatal per als humans. Sospito, diu Rorty, que ens expulsaríem les acusacions d'espaceïsme i participaríem de la necessària massacre. La idea de justícia entre espècies esdevindrà, de sobte, irrellevant, perquè les coses s'han tornat molt dures i la lleialtat a l'espècie ha de passar al davant. La lleialtat a una comunitat més gran, la de totes les criatures vives del planeta, en aquestes circumstàncies es faria fonedís ràpidament. La pregunta és: hem de descriure aquesta mena de dilemes morals com a conflictes entre lleialtat i justícia, o més aviat, com he suggerit, entre lleialtats a grups més petits i lleialtats a grups més grans? Aquesta és l'obertura d'aquest paper que us recomano molt i que em sembla que posa de manifest o planteja algunes de les coses de les trampes que ens anirem trobant en els moments que venen en aquesta, diguem-ne, democràcia de supervivència de la que parlava l'Edgar a la seva intervenció. Per intentar explicar per què aquesta perspectiva entre lleialtats en conflicte, en lloc d'un conflicte entre justícia i lleialtat, és important, intentaré fer servir una explicació que fa el filòsof Michael Walzer, citat en aquest paper de Rorty, que diu el següent. Els filòsofs hegemònics en el pensament liberal contemporani, que són Rawls, Habermas i que venen del kantisme, diguem-ne, parteixen d'una antropologia, parteixen d'una idea de l'home, que bàsicament el que diu és que tots nosaltres, pel fet de ser humans, pel fet de ser éssers racionals, compartim uns mínims. Hi ha uns mínims d'humanitat que tenen a veure amb una ètica, que tenen a veure amb un sentit de la justícia, que estan en la textura fonamental de la nostra humanitat. I que perquè naixem en un país, en una família, en dins d'una religió, de la seva absència o en un entorn cultural, aquests mínims els anem desplegant, omplint, radicalitzant, apagant, deformant amb la cultura que anem rebent. Només que fóssim capaços de desfer-nos d'aquest vestit estrafolari que la nostra cultura i la nostra família i la nostra vida han anat afegint aquest mínim compartit, si fóssim capaços de despullar-nos d'això, aleshores seríem capaços de trobar aquesta humanitat mínima i ens posaríem d'acord en una sèrie de valors universals, de drets universals i d'ètica universal. Això és el que Walzer qualifica dient que és la idea que la moral comença sent prima, és a dir, de mínims, petita, i que la fem gruixuda i ressonant amb l'educació. I per això el liberalisme és una ideologia que pretén superar els parroquialismes, que diuen els americans, els localismes, i tenir una perspectiva pràcticament universal, pràcticament teològica, sobre la pròpia vida. Walzer diu que aquesta imatge de la nostra moral està invertida, que no és veritat que tinguem una moral prima, universal, primera, de textura fonamental, genètica, pel fet de ser racionals, ni és veritat, com diu Habermas, que la nostra capacitat de dialogar els uns amb els altres de manera racional ja pressuposi una ètica de fons que la compartim a la nostra estructura psicològica, ni és veritat la perspectiva kantiana, fins i tot la constructivista, sobre la idea de justícia, sinó que bàsic, el nostre funcionament social i moral és l'invers. Nosaltres accedim a la idea de moralitat, accedim a la idea de bé, accedim a la idea de justícia a través directament del nostre naixement llançats a l'interior d'una cultura, a l'interior d'una família, a l'interior d'una religió, de la seva absència, a l'interior d'uns valors concrets. És perquè tenim aquestes eines culturals totalment ressonants que omplen tot el nostre ésser, que som capaços després d'entendre la pregunta per la justícia, que som capaços de fer-nos la pregunta per la justícia i que en tot cas, aquesta gruixudesa en la que som nascuts, com si fóssim l'Obèlix llançat a la marmita de la poció màgica, aquesta gruixudesa
a la que som nascuts, es pot convertir en determinats moments, en ocasions especials, en una moral prima, de mínims, de modus vivendi, que ens permet negociar, ens permet conviure, ens permet fins i tot arribar a pactes que després podran fer una moral gruixuda amb gent que d'entrada té una gruixudesa diferent de la nostra. I, per tant, si renunciem a aquesta gruixudesa, si renunciem a aquesta ressonància de la nostra cultura, estem racionant els instruments que ens permeten després arribar a acords, conviure, tenir sentit moral, tenir sentit ètic, criticar-nos a nosaltres mateixos, tenir identitats múltiples i totes les coses que ens permet fer una moral flexible, una moral plena, una moral rica. Per què és important aquesta distinció que intento posar sobre la taula i amb això intentaré acabar? Perquè com que els estats contemporanis de les democràcies liberals en aquesta fase decadent en la que vivim ho han apostat tot justament a la idea que aquesta moral de mínims pot ser imposada en la societat sense ser coercitiva, sense ser lesiva, que en realitat no s'està fent cap mal perquè aquesta és una moral compartida, que els buròcrates decideixen quina és aquesta moral de mínims. Justament per això, en els moments crus, en els moments que plantejava Rorty, en els moments de pandèmia o en els moments d'una gran fam, els estats faran servir aquesta ideologia, ja estan fent servir aquesta ideologia, per apel·lar al costat del concepte de supervivència al concepte de moral mínima. Faran aquest silogisme serà fet servir per dir tot allò que no formi part d'aquesta moral mínima és secundari, és prescindible, ni que sigui temporalment, ho hem de deixar per més endavant. Evidentment, ho podem baixar políticament i podem dir això vol dir la negociació en un concreta d'una ideologia o d'un moviment d'alliberament nacional o el que volem. Però en realitat va molt més enllà d'això. Va enfoca qüestions religioses, enfoca qüestions morals, enfoca qüestions personals, enfoca qüestions de llibertat personal i individual, enfoca tota mena de qüestions que seran secundàries si és veritat que en contextos de supervivència, per superar el problema de la lleialtat i la justícia, hem d'apel·lar a aquesta justícia mínima i prima que l'Estat ja ens imposarà i que això, en realitat, no és anar contra ningú perquè no és ficar-se amb la part gruixuda de la vida. La realitat és la contrària. L'única manera de sobreviure, l'única manera de construir alguna cosa que vagi més enllà d'un modus vivendi, l'única manera de separar i enriquir allò que anomenem vida d'allò que anomenem existència, és a dir, la mera supervivència biològica i, al costat, l'existència, la vida com a centre narratiu en el qual despleguem la nostra manera de veure el món, l'única manera de ser fructífers serà apel·lant justament als instruments, a les eines que les nostres identitats ressonants, que les nostres identitats múltiples ens ofereixen per poder encarar el món que vindrà. I aquesta serà la gran batalla de la resistència a aquest sistema que jo no crec que pateixi un gran canvi, sinó que oferirà una versió degradada d'ella mateixa, radicalitzant aquest fals universalisme que només busca apuntalar la visió forta i rica i gruixuda d'unes elites que dominen els instruments forts dels estats per poder-ho fer o dels instruments del sistema internacional. I jo crec que aquí és on hi ha un punt de trobada entre la reflexió que fa l'Edgar al seu llibre i que avui ens ha presentat en mode resum i els problemes de fons de la filosofia política contemporània d'aquest tardoliberalisme decadent i estrafet. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per la teva anàlisi. Com tu dius, és en aquests moments de crisi que és on es veu que aquesta solidaritat que hauríem de tenir, aquesta moral universal, no funciona. Rorty potser era menys naïf que Habermas o d'aquests, però tampoc va poder universalitzar la moral occidental. O sigui que queda per endavant aquest projecte de com fer-nos entendre en aquestes èpoques de crisi, de com expandir aquesta solidaritat. I bé, els dos heu abordat el problema des d'òptiques diferents i us heu complementat a la perfecció. Ara, anem mirant Twitter i crec que tenim diverses preguntes, però no sé, us donaria 5 minuts, potser que si teniu algú a dir-vos entre vosaltres primer, o l'Edgar li vol contestar alguna veu. Sí, cosa, jo vull dir que... Preguntes. I seguiu sí, fent. No, que estic totalment d'acord i subscric plenament tot el que dius. I el que diu Rorty, a més, la meva sensació és que la lleialtat de la qual parla Rorty, diguem-ne, és clarament una estructura que encaixa, i diria més que mai, en la supervivència com a forma política o la política de la supervivència, el que diem. És a dir, hi ha una immanència
És a dir, una situació en què hi ha diferents lleialtats convivint, totes en el mateix pla immanent, sense accés a una transcendència que seria l'universalisme, la racionalitat que s'agradi genètica, teològica, estatal, etc. Però el que és absolutament clau del que dius és l'utilitat d'aquesta, diguem-ne, d'aquesta immanència o d'aquest èmfasi en la lleialtat, perquè efectivament l'universalisme està totalment, és la ideologia de les elites o d'una globalització absolutament, això que diem sempre, demofòbica, repressiva, i que, vaja, que tenim... Cada país, si vols, té la seva versió d'això, no? Tenim la versió espanyola, però tenim la versió xinesa, la versió de l'Egipte post-revolució àrab, la versió de Putin... Llavors, tot són versions, no? Com amb color local, no? Però que en el fons mantenen aquesta lògica, i és absolutament urgent, com dius, denunciar aquest universalisme estatal, perquè és pura, no sé, és ideologia, és pura ideologia, però és en el sentit més, diguem-ne, més indesitjable, no? I opressiu. Sí, em sap greu que aquest debat sigui de donar-nos la raó l'un a l'altre, però és... Jo que hauríem d'haver-nos escrit, escolta, tu defenses això i defenses el contrari, o al revés, si vols, però la gent diu, sí, no. Només per, aprofitant que la conversa, per tant, no ens porta cap a haver d'aclarir coses que ja estem d'acord, sinó que ens anem passant la pilota per fer el gol, doncs aprofundeixo una mica més en això, perquè a més sé que interpreto el que dius i crec que ho interpreto correctament quan dic que tu has dit l'universalisme d'estat, crec que està perfectament definit, ho has dit sense voler fer un acudit, però has dit i cada estat té el seu, cosa que és una contradicció en termes, no? O sigui, que hi hagi un universalisme francès, un universalisme espanyol, un universalisme nord-americà, no? Ja t'ensenya alguna cosa que diguem-ne que no està funcionant. Però sí que és veritat que l'universalisme que no és d'estat, és a dir, l'universalisme que és de la cultura o de la societat o de l'individu, és un horitzó moral o un horitzó de referència moral que és fonamental. I jo crec que fins i tot Rorty estaria disposat a comprar-me aquest argument tan rebaixat metafísicament, que és dir, hi ha un horitzó de referències, que a més la paraula horitzó és la correcta, perquè l'horitzó és una d'aquestes coses que s'assembla a l'universalisme, perquè no s'ateny mai, però hi ha de ser, no? I sempre s'allunya a mesura que avances, i per tant és la metàfora correcta, en lloc de la metàfora de l'universalisme com a esfera o la metàfora de l'universalisme com a única versió d'una cosa, no? O sigui, com a totalitzant, no? O sigui, l'universalisme com a horitzó és enriquidor i és, jo crec, un imperatiu kantià real. Jo en això sóc poc kantià, però en aquest fet, diguem-ne, li compro, diguem-ne, no? Crec que és un ideal regulatiu que és necessari per comprendre la nostra acció, o és, de fet, l'única manera de comprendre la nostra acció, la nostra particularitat, però com a instrument polític s'ha demostrat que és un instrument polític molt eficaç a l'hora de reprimir, a l'hora d'escapçar, a l'hora d'empobrir la vida d'aquells que no participen, perquè evidentment és mentida que el contingut material d'aquest pensament universal sigui compartible. És sempre gruixut, ressonant, no? És particular. Per tant, s'utilitza la força moral de l'universalisme per empènyer una veritat particular d'un determinat grup humà amb unes determinades perspectives. I aquí jo crec que és on... I només per acabar aquest argument, on és el desllorigador, aleshores, no? En el mateix paper aquest de Rorty, tot i que en parla molt poc, en altres llocs en parla més, es fa una referència a les morals que venen de Hume en lloc de les morals que venen de Kant, que són les morals que venen de Kant, per la gent que no... són les que desemboquen en Habermas i en Rawls, en aquest liberalisme del que estem parlant. Jo crec que amb una tergiversació, però és igual. I les morals que venen de Hume són unes morals que són més relacionals. Són més, diguem-ne, partint de l'experiència subjectiva que es produeix en el xoc moral, no? I els neo-humians, que no sé ni pronunciar la paraula, parlen de la noció de confiança, no? La noció
el trust en anglès, no? Aquesta confiança que s'estableix en els espais culturals familiars positius, diguem-ne, fins i tot en els negatius, perquè per això existeix la síndrome d'Estocolm, no? O sigui, hi ha un imperatiu en aquesta confiança que quan esdevé crítica, és a dir, quan esdevé autoconscient, quan hom es fa, a través de la incorporació d'identitats, es fa conscient de per què és lleial a una cosa de la qual abans era naturalment lleial, aleshores això esdevé eina, aquesta confiança. Perdoneu per la cita, però en els escoltes de Catalunya, els agrupaments escoltes de Catalunya, quan els nens als 8 o 9 anys fan la promesa i els hi donen el folar i tot allò, la promesa inclou els manaments de l'estol, que es diuen. I en els manaments de l'estol hi ha una sèrie de manaments, alguns són ecologistes, d'altres són... I n'hi ha un que és, que jo el recordo des de que el vaig fer quan tenia 8 anys, que és dona confiança i seràs donat en confiança. M'agrada molt aquest fraseig, dona confiança i seràs donat en confiança, que vol dir confia, no? Genera un espai de confiança i aleshores seràs missatger, agent, acció, home d'acció, que parteix d'aquesta confiança. No? Aleshores, aquí es pot trencar perquè l'aspiració de generar un espai de confiança entre plurals al món, aquesta és una aspiració ètica i política, que és poc explorada, que té un punt de naïf, però que el punt que té de naïf el té també d'atàvic, el té també d'antropològic, el té també de primitiu. I, per tant, és una cosa que, quan abandones els naïvismes adolescents, continua sent una eina fructífera que et permet incorporar l'universalisme com a ideal regulatiu personal sense necessitat d'utilitzar-lo com a eina opressiva. Sí, això m'agrada molt. Abans se m'ha acudit que un altre, per historitzar una mica també aquest universalisme d'estat, també s'ha d'entendre que la raó per la qual emergeix o té tant d'èxit és per aturar el feixisme al segle XX, és a dir, per dir que no torni a passar aquesta, diguem-ne, aquesta metafísica del particular o d'allò teu, d'allò gruixut teu, perquè això ens desemboca a l'Holocaust i el nazisme. Llavors, per protegir-nos d'això, es fa l'estatalisme. Però l'universalisme estatal, kantià, etc. Ara, el que és fascinant és veure com aquesta excusa continua encara sent la que s'utilitza a l'hora de justificar aquest universalisme estatalista. No, és que si no tenim aquest formalisme estatal normatiu, ens tornarà al feixisme. Això ho veus des de Espanya, que diuen és que si no fas això vindrà Vox o vindrà no sé quin dimoni, o si ho veus amb qualsevol això, forma de dir si no segueixes això quan es diu que en Trump és un feixista o que en Boris Johnson i que sigui, sigui. El que estàs fent és encara fent servir aquest argument del segle XX de l'antifeixisme, no? I això és una de les coses que realment ha caigut. Jo sempre ho dic, no, ja no hi ha feixisme, és a dir, literalment no hi pot haver un altre holocaust perquè l'holocaust és un producte de la biopolítica moderna. Això, què diu aquest, no? Però en realitat sí que és veritat que és una, com es diu això, una titella, no? La titella del feixisme, que és la... Que és, bueno, una altra de les... És la forma de justificació d'aquesta constructe ideològic que és l'universalisme d'estat. Si us sembla, donem pas ja a les preguntes. En aquesta última discussió segur que arriben moltes més preguntes polèmiques, potser, però anem a recuperar les que hem rebut al principi i anem discutint. Tenim un quart d'hora, o sigui que anem responent ràpid, comentant una mica per donar temps a diverses preguntes. Ens la podem mostrar, la primera pregunta? Ha d'aparèixer en pantalla? Val. Manel Ramon ens envia una pregunta que diu: com veieu la flexibilitat de la moral com a estratègia d'un universalisme autoritari? Sí, amb la flexibilitat de la moral... Vaig jo? Sí. Entesos. No. Aviam, la pregunta jo entenc que el que... Manem? Grau Pere, sí, te la dirigeix a tu, em sembla. Ah, d'acord. Entenc que la pregunta que entenc, potser m'equivoco, però entenc que la pregunta va amb la línia del relativisme, és a dir, com el relativisme pot convertir-se en una eina per l'autoritarisme,
jo crec que és, està ben vist, és a dir, crec que és una de les, és una de les estratègies perquè el relativisme diu alhora tot val i res no val, no? Diu les dues coses alhora. I aleshores això provoca que les coses que res no valen no són importants i per tant són secundàries. I per tant s'entén, es pretén separar l'ordre, és a dir, la política, de la moral. No? Es pretén dir, és possible fer una política que no tingui en compte quina moral té cada individu. I això no és veritat. No és veritat, no en un sentit metafísic, que ens podríem estar aquí discutint tota la vida, sinó en un sentit empíric. No ha passat mai que un sistema polític o una idea d'ordre o una idea d'organització social sigui independent d'una perspectiva moral concreta, gruixuda, com dèiem abans. I, per tant, és cert que els sistemes autoritaris tenen una certa capacitat o tenen una de les eines possibles que tenen, és justament, diguem-ne, advocar per una mena de relativisme moral que només es dona, diguem-ne, que no es dona mai, diguem-ne, que s'explica des de la perspectiva de l'Estat, la perspectiva sanital de l'Estat. S'entén la flexibilitat com la presència de diversos individus, però mai no s'explica des de l'individu. L'individu és flexible moralment, en realitat més del que molta gent rígida li agradaria, però és flexible moralment justament perquè té una moral, és a dir, perquè té un, hi ha un gruix interior i una negociació d'identitats que davant dels fets de la vida va reaccionant i va sent flexible. Però la perspectiva de la flexibilitat moral que planteja l'estat autoritari és una perspectiva en la qual està prohibit tenir idees fortes, perquè l'única cosa que pot ser forta és la política. I aquí és on hi ha el desemparament. I aquí ningú ha trobat una solució a aquest problema. No, si la tingués jo, diguem-ne, ja l'hagués escrita i estaria donant classe a Harvard en lloc d'estar a l'Ateneu Barcelonès. Seria també a l'Ateneu Barcelonès, però enteneu-me. Si hagués trobat la solució, doncs seria la gran solució. Però és veritat que tenim el deure, o almenys així el percebo jo com un deure moral, de denunciar això. I per posar un exemple, i amb això acabo, això s'entén molt bé, quan tu ets català, s'entén molt bé. O sigui, quan tu ets d'una minoria de qualsevol mena, s'entén molt bé perquè es veu intuïtivament. L'exemple clar és el Partit Ciutadans. El Partit Ciutadans es diu Ciutadans per Rawls, perquè Rawls diu que les persones tenen una banda que és la persona, que és el nostre àmbit privat, moral, cultural, i un àmbit polític que és la ciutadania, som ciutadans. I, per tant, com a ciutadans, estem buits d'aquestes pretensions, diguem-ne, morals. Si us recordeu la primera campanya de Ciutadans, la primera que vam fer, que sortia l'Albert Rivera despullat, hi havia un cartell que posava no ens importa, no nos importa la llengua que hables, no nos importa on has nacido, no nos importa no sé què, nos importas tu. I jo em preguntava, aquest tu què és? Si no és on has nascut, quina llengua parles, quina religió tens, aquest tu, pues aquest tu és el DNI, no? Aquest tu és què ponen tu DNI. És a dir, és la teva ciutadania, no? És l'únic que importa, la teva ciutadania. Això no cal ser un filòsof de la política per saber que és una estratègia de silenciament de la diversitat. És a dir, que és una estratègia d'aniquilació de la pluralitat, que camufla un intent d'etnocidi. I aleshores, aquest cartell és perfecte per explicar com els intents d'autoritaris d'assimilació cultural es revesteixen de relativisme moral quan en realitat el que fan és eliminar la competència per poder ser els únics amb autoritat. Ser respostes més breus. Tenim 7 preguntes, així intentarem ara respondre més breu. La següent potser la respon l'Edgar. Quina és la següent? M'agrada Ramon un altre cop. Fem una altra, no? Potser perquè en tenim 7. És el mateix d'abans, no? És una altra pregunta diferent. Si es dona temps, al final el recuperem, però anem a donar l'oportunitat a una altra persona. La Maria Rosa Buixadrais ens diu: per què no es manté l'ètica de la cura? Moral Boundaries de John C. Tronto, lleitat o cura? Edgar. Jo no sé què és l'ètica ni la cura. Ni... A veure, l'ètica de la cura suposo que no conec aquesta cosa. Moral Boundaries, no aquest llibre. Suposo que lleialtat o cura, l'ètica de la cura està dient que s'entén, no, que és
que seria una lleialtat, o sigui, seria la cura de què? La cura de... És un concepte de bioètica, més aviat, no? Ah, vale, bastant. Sí. Potser si en Jordi sap alguna cosa, o si no és la vostra especialitat, doncs no en parlem. Bueno, sí que en sé una mica d'això, però per què no parlem de l'ètica de la cura? Perquè l'ètica de la cura és una ètica pràctica que és una aproximació a l'altre basat en la cura. És una forma de relació molt particular que genera un univers moral en l'espai on es troba la cura, el curat i el curador, i que posa la vida al centre. Jo que sóc molt partidari era molt partidari d'aquestes nocions, justament amb aquesta pandèmia estic reflexionant molt sobre com la idea de les cures, la idea de posar la vida al centre, la idea de aquestes idees que estem veient aquests dies, també s'està convertint en un instrument al servei d'anul·lar tota la resta dels significats de la vida. El llibre que menciones no el conec i, per tant, no prenguis aquesta resposta com a una resposta directa a aquesta pregunta que fas, te l'agraeixo, m'apunto la referència i si puc, més endavant ja ho comentaré. Perquè hem temes tan amplis que, clar, poden sortir preguntes de moltes coses. A veure quina és la següent. La Kimberly Kate ens diu: gràcies pel debat, m'agradaria que parléssiu del paternalisme de l'Estat respecte a la qüestió de la supervivència. En definir i protegir les necessitats... Ui, que se m'ha aixecat. De la població? Sí. És que se m'ha aixecat ara, de la població i el risc que això comporta per les democràcies. Això, potser que un poc des d'allò aquí... Paternalisme, sí, per el paternalisme. Sí, sí, de fet és del que hem anat parlant, no? És a dir, com la utilització de la supervivència o de la vida biològica, diguem-ne, exacte, com a instrument polític, com a instrument biopolític, etc. És a dir, com a instrument de justificació, no? De com a última ràtio de la política de l'Estat. Clar, la qüestió seria, Agamben diu, la pandèmia d'ara és biopolítica. Ell és tan radical, que de fet és còmic, que diu, no, la pandèmia no existeix, això és una invenció. No. Que llavors hi ha un altre filòsof, Jean-Luc Nancy, francès, que li diu, sí, feu-li cas a l'Agamben com jo no li vaig fer cas als anys 90 quan em va dir que no m'operés del cor, perquè ell diu que tota la medicina és una invenció del control i sort que em vaig operar perquè gràcies a això ara estic viu. Però vaja, vull dir que la idea clau seria és la utilització de la pandèmia biopolítica encara, no? És a dir, és aquesta utilització de la supervivència per crear aquest autoritarisme d'estat una forma més de la biopolítica moderna, o bé que això és una opció, o bé una altra opció que potser és la que jo estaria més d'acord, és realment no acaba de ser així. Jo tinc la sensació, i em penso que vosaltres, tothom intuïtivament la tenim, que l'Estat realment no ens acaba de protegir aquí. És a dir, hi ha una... Hi ha, sí que diguem-ne, aparentment, no? No? I fins i tot volem creure que sigui així. Tenim l'esperança que l'Estat ens protegeixi i ens ajudi a sobreviure. Però si t'hi fixes, realment hi ha moltes instàncies en què veus que altres lògiques s'estan aplicant, no? Les lògiques, en el cas d'Espanya, es veu clar, no? De dir, no... Jo dic, per exemple, la qüestió del capitalista, és a dir, a veure, es veu molt clar que l'Estat té una funció, una operativitat o una actuació totalment corporativista, no? Amb això de no reduir el sou dels funcionaris encara que no treballin, però reduir tota la resta, donar ajudes del Covid a, no sé què deia, empreses que tenen paradisos fiscals. És a dir, tens aquesta sensació de que l'Estat no realment no està... La lògica dominant de l'Estat no és la biopolítica, sinó que és alguna cosa que té més a veure amb el que dèiem abans, que és unes elites oligàrquiques que s'han apoderat de l'Estat i que l'utilitzen amb la retòrica de l'Estat modern, però que ja no funciona de manera moderna. Vale. Ens queden 5 minuts. Donaré temps a algun parell o tres de preguntes més. En Joan Camí Latorre ens diu:
Quants passos hem fet cap a l'autoritarisme? O el model federal de la Merkel ens pot il·luminar? Cap on ens acostem més, creieu? És molt difícil respondre aquesta pregunta de manera breu, però deixa'm dir que de tots els passos que hem viscut aquestes últimes 8 setmanes, que ja els veurem quan baixi la pols, a mi el que més em preocupa és la mentalitat col·lectiva. El que més em preocupa és la facilitat amb la que he vist en 2 setmanes canviar perspectives. La gent ha acceptat alhora que el seu govern era d'una incompetència infinita i alhora que el podia tancar a casa indefinidament. Ha acceptat aquestes dues idees d'una manera absolutament natural, rapidíssima i sorprenent. Jo que sempre m'havia preguntat com pot ser que la gent a Berlín es tornés feixista en no res, es tornessin nazis. Doncs ho he entès. Amb això no vull dir que la gent s'hagi tornat nazi, eh? El que estic dient és que m'ha sorprès com el mecanisme de la por a morir, el mecanisme de pandèmia, que és un mecanisme molt particular, perquè és l'extensió d'un agent invisible de manera incontrolada, no? Aquesta por bestial que genera la pandèmia per sobre d'altres malsons. No? És un paradigma de malson, la pandèmia. I com els gestos repetits d'autoritat de l'Estat han funcionat d'una manera radical. Espanya és un dels països on s'ha vulnerat d'una manera més clara els drets fonamentals. Quan tu has de gestionar una emergència, sempre, sempre, sempre has de conjugar uns quants factors. Un és la salut, l'altre és l'economia, l'altre és l'estabilitat del règim i l'altre és els drets fonamentals. Aquestes 4 coses, els governants són els equalitzadors d'aquesta taula de so. I els països han fet una mica el que han pogut, però Espanya, bàsicament, el que ha fet ha estat pujar el volum al màxim de l'estabilitat del règim per sobre de totes les altres 3, i la gent ho ha acceptat amb una naturalitat que a mi em fa una mica de... O no és la paraula, em fa una mica de... M'encurioseix, em sorprèn, em preocupa. Crec que és una cosa que haurem de pensar una mica els propers mesos. Bé, no sé si tenim temps per més. Potser una última o... Una per l'Edgar, va. L'última. Sí. Ferran Peral ens diu, quina capacitat tenim els ciutadans per poder influir en les decisions que es prenguin els governants en els àmbits que heu estat comentant durant la xerrada? I crec que què podem fer, no? Nosaltres davant de tot aquest tinglado del règim de supervivència. Jo crec que... quina capacitat tenim els ciutadans? Jo crec que la capacitat... El ciutadà continua sent una persona, és a dir, un agent capaç amb tota la capacitat. La capacitat sempre és infinita, la capacitat del desig, diguem-ne, amb això s'ha de ser ben de Hannah Arendt, de Tia, no? que és dir, escolta'm, la política és generació de novetat, és la política, el cos humà, l'ésser humà, ell és interessant perquè parla de com allò que genera poder és justament la unió dels cossos, no? Això és interessant en la mesura que això és allò que justament que ara se separa en la pandèmia i que crea aquesta sensació de vulnerabilitat, de desprotecció, que no et sents fort perquè et sents sol. Llavors la capacitat, evidentment, dependrà de... La capacitat hi és, la capacitat sempre és infinita, és la capacitat de política no s'acaba mai. Es tracta, és clar, bueno, primer d'això, d'agafar consciència de les condicions de possibilitat i de materialitat amb què es pot desenvolupar aquest desig, i a partir d'aquí, a veure, jo també crec que la gent sí que jo crec que, no crec en un universalisme, però sí que també crec que la gent és tonta, o sigui que la gent també té alguns instints de llibertat i de dignitat que això es manifestaran. I això, per acabar amb una nota menys positiva, perquè jo no soc gens positiu, però vull dir, sí que és clar que això que no és la fi del món. És a dir, que dius que el mateix títol de la nostra intervenció és paradoxal, i és a dir, després de l'apocalipsi hi ha vida, perquè no és veritat que sigui un apocalipsi, diguem-ho així. No? És el fi d'una era, però no del...
la fi del món, si passa, ja haurà passat i llavors ja està, ja no hi haurà després, no? Però de moment no... és allò que... No hi ha una pel·lícula d'en Tom Cruise que surt ara que diu s'acosta la fi del món, s'acosta la d'això, això és el planeta, està a punt d'explotar, i ell diu yes, but not today, no? És a dir, avui no, encara no. I m'agrada això. Val, doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies als dos per les vostres intervencions. Moltes gràcies als que heu fet les preguntes. Això no ho havíem parlat, però us ho proposo ara. Queden 3 o 4 preguntes que no hem pogut atendre. Potser per Twitter les podeu respondre en un moment, com que tots teniu Twitter. Estan allà posades, doncs ara potser ens les contestarem. Continuem la setmana que ve nosaltres amb Economia. La secció de Filosofia ha arribat fins aquí, aquest curs tan estrany de l'any 2019-2020. I us proposo seguir veient aquestes conferències que seran dimecres o dijous cada setmana, d'Economia, Literatura, també està preparant coses de l'any Carné, per exemple, i estigueu al cas perquè seran interessants. Gràcies. Gràcies a vosaltres.